Si hi ha un dia a l'any en què els vilafranquins s'aixequen de més bon humor que de costum, aquest, de ben segur, que és el 29 d'agost. Ja des de primera hora del matí, pels carrers de la vila es respira un ambient especial. De mica en mica s'acosta el moment clau. Tothom té el rellotge controlat, tot esperant que arribin les 12 del migdia. Els dies ara els comptem de matí a nit, no? De les 12 de la nit. El dia no començava mai a les 12 de la nit, el dia començava a les 12 del migdia. I el dia acabava a les 12 del migdia del dia següent, que era el dia del Sant, evidentment. Les 12 del migdia és l'hora de l'Àngelus, com sabeu, que és l'hora que va morir Crist, representa, i per tant és l'inici del dia. És el moment que ha de començar la festa. A la Rambla, els pirotècnics acaben d'ultimar la seva feina, penjant els últims coets i esperant que arribin els administradors i encenguin la forta tronada. D'allà només es penja. I tot i amb això porta rato, eh? S'ha d'anar penjant a trossos i anar fent empalmant d'un a l'altre. I és que, esclar, que comences amb trons més petits, que van més grossos, i en acabat doble, es bifurca, amb doble traca, i es va anar creuant perquè pel tros de Rambla, perquè normalment s'ha anat encongint, la policia local, tal, anant recomanant que la tiréssim més endintre. El color és bastant aleatori. Que fa variar el ritme de la tronada és el tamany del tro. I nosaltres, la tronada de Vilafranca, fem servir doncs, tres nivells diferents de tro, que es van combinant entre ells i al final doncs, sempre hi ha els més forts. No? Des del principi no són tots dels més petits i el del mig dels mitjans i al final els més grans, sinó que comencen poder els petits, es van incrementant uns de petits i uns una mica més grans, després hi ha tots tres tipus junts i al final acaben doncs, els més grossos de tots. No? Amb això s'aconsegueix un ritme progressiu durant tota l'estona que dura la tronada. La tronada no va sola. De fet, l'acte simbòlic que marca l'inici de la festa és el repic de campanes. Tot el so on arriba la campana és entorn protegit per la religió, com una muralla, quan les ciutats també feien muralles que separaven els salvatges dels civilitzats, doncs les campanes també tenen aquest sentit. I les campanes protegeixen aquell territori on estan posades. Per això el campanar és el primer que es construeix en una església, en els seus anys, i després s'anava construint la resta de l'església. La campana té, per tant, un valor simbòlic i té un valor funcional. Cridar les hores, cridar quan venia un perill, cridar altres elements, quan es mor algú, i per tant que trenqui. A les 12 del migdia les campanes, evidentment, vol dir que comença un moment diferent. No? Dintre el calendari de l'any doncs, comença una festa que és important, comença un espai diferent. Transformem la ciutat en una altra cosa que no és la vida quotidiana. Tant el repic de campanes com la tronada són dos dels actes més antics del nostre mode d'interpretar la festa. El que fa és el mateix, és a dir, en el moment determinat que comença la festa trenca amb soroll el que passava fins aquell moment. Trenca la quotidianitat per començar un espai diferent. I això és el que marca les tronades, bàsicament. I per això es fan els 12 del migdia i es fan el primer dia, no? Però girem la vista enrere. Fem un cop d'ull a la història. La primera referència que es té de la tronada és ja del 1786. La tronada té una evolució bastant peculiar. Al principi, la tronada es tirava des del campanar de Santa Maria, i consistia en disparar coets voladors, magranes, val? O morterets. A mesura, a finals del segle XIX, es va començar a utilitzar la Rambla de Sant Francesc per disparar la tronada, i era un regaró de pólvora, on amb aquest regaró s'hi connectaven diferents trons. I ja vam començar a fer amb l'embut, la pólvora dins de l'embut, i el dit sota, i anar deixant anar. I bueno, era molt maco, a mi m'agradava molt muntar-la d'aquella manera, la tronada. I fèiem de tant en tant alguna creu, si entremig fèiem
uns travessers de pólvora, i a mesura que s'acostava al final n'hi havia més espessos, perquè fos progressiva, no? I anés per tant que acabava més fort. I al final, un tro final, guapo. I llavors va agradar molt, va anar molt bé, van trencar bombilles d'allà dalt, i quan se trenca, allà, abans quan se trencava alguna cosa, era èxit. Avui et fotria a la presó. Però llavors era èxit, tenia a trencar alguna cosa. Que jo, no sé, m'agradaria que pogués tornar a recuperar i la tornada per terra. Perquè era l'autèntica tornada d'aquí. I es va continuar fent per terra, fins va arribar un moment que es va... De fet, el govern civil va dir que no volia pólvora suelta per terra, que tenia d'anar envasada o tenia d'anar amb tubos. Llavors va ser quan vam fer, més o menys eren els mateixos trons, però amb metxa penjada. I perquè anés més de pressa, perquè aquí agrada ràpida i forta, i no que pam, pam, i pam, no, aquí, ha de ser un terratrèmol. És una tornada forta, així com la de Vilafranca, i ràpida, és gairebé diria que és única, eh? Llavors l'any 63, l'any 1963, va ser quan es va, diguéssim, establir aquest ritual de que encenguessin la tronada dels administradors, i aquest ritual, diguéssim, el va establir el senyor Requesens, farmacèutic, i suposo que era degut a una mica perquè en altres poblacions les tronades les encenien la gent més gran, diguéssim, una mica la gent important del poble, i en aquest cas la Festa Major, doncs la tronada tindria que encendre els administradors que han sigut els encarregats de gestionar tota la festa. La tronada acostuma a començar amb una sèrie de morters aeris, tal com passava en els inicis històrics. Ha anat evolucionant d'uns anys cap aquí, no? Primerament hi havia doncs, els típics voladors de canya, amb quateres de fusta que sortien doncs, tots en bateria. Després van desaparèixer el que eren els voladors de canya per un tema de més que res de seguretat, i es van introduir doncs, més quantitat de morters que pel fet doncs, ser una mica més segur. No? La finalitat d'aquest inici aeri és aquesta, és diguem-ne un avís a tota la vila doncs, de que la tornada doncs, es llença. No? Posteriorment comença la tronada terrestre. La de Vilafranca s'ha caracteritzat sempre per la seva intensitat i brevetat. Deu estar propera als 1.000 trons, que peten amb 50 segons. I de fet la tronada de Vilafranca és això. Curta, forta, intensa i progressiva fins al final. És un terratrèmol, però que el temps no compta. Estic parlant de la tradició de qui havia hagut sempre. En els darrers anys, però, la tendència està la d'estirar el temps de la tronada, mantenint un ritme regular. Les últimes han arribat a durar 3 minuts. Sí, cada any se li busca una mica de personalitat, no? També d'acord amb l'interès que tenen els administradors a l'hora de plantejar-se, no? Uns anys enrere doncs, s'ha plantejat que es volia que la tornada doncs, fos una mica més llarga, que la gent la disfrutés una mica més estona, i d'uns anys cap aquí s'ha doncs, anat fent aguantant una mica el que és el ritme de l'esclat de trons, no? És a dir, primer comencen molt més lents i després es va incrementant progressivament. Hi ha moments en què les paraules s'obren i les imatges parlen per si soles. El de la tronada de la Festa Major de Vilafranca és un d'ells. Allò és el moment més especial de tota la Festa Major. A l'inici de la Festa Major tothom està molt nerviós, els administradors, tenen tots una sèrie de neguit. La gent que està al darrere amb els balls i això també està gent neguitosa
i amb una certa tensió a punt de començar la festa. No? És una sensació molt especial. Molt especial. Després de 8 mesos de treballar, doncs, dic, vinga, va, ara ja està. Més que l'encès és mentre està petant. Aquell rato de petar és un dels moments, per mi, més importants. És molt difícil explicar-ho i també és molt difícil que tothom ho entengui, perquè és molt personal i et passen un munt de coses pel cap. Potser tot l'any de feina t'està venint en aquell moment al cap i estàs recordant tot. Per mi és un moment molt especial, perquè és un moment com d'intimitat personal. És un moment que a mi mentalment em passa pel meu pensament com una pel·lícula dels fets que s'han produït en el meu entorn al llarg d'aquell any. I també és un moment com de bons desitjos, no només per aquells 4 o 5 dies concrets, sinó com una mena de moment de bons desitjos per l'any que també continuarà a partir d'aquell dia.